Doncs teníem pendent un altre tutorial de 3D de fa temps. Espero que hagueu pogut fer servir el de fusionar i separar peces en Blender. Llavors, anem per una cosa una mica més específica, que és que, no tothom se'ns dona igual de bé el freehand i a vegades has de fer molts de freehands que quedin tots iguals, per exemple si fas un capítol de marines, etc. O per exemple pels estàndards, si és un estàndard molt complicat i no et veus en cor de fer-ho amb alçada, hi ha maneres. Llavors, quina és la nostra manera? Fer una mica la iconografia en relleu, val? Això el 3D també ens ho permet fer. Llavors, partim d'una icona, de tenir una idea, vale? I després agafem un model STL que ens serveixi com a superfície. No passa res que tingui plecs, vull dir, el que posem s'adaptarà. Llavors, jo tinc aquests aquí com d'exemple, vale? Però ara ho veurem. Llavors, el primer de tot que necessitem és una cosa que es diu el 3D Builder, que ja el coneixeu, que és per reparar. De fet, aquest banner deu ser un desastre a nivell de polígons, llavors, ara no ens posem a reparar-lo, però ja sabeu que sempre s'han d'imprimir coses reparades per no tenir forats a dins, vale? Llavors, partim d'això, però poden ser ombreres de mariner, poden ser escuts, poden ser el que us acudeixi, vale? Vull dir, senzillament necessiteu la superfície per posar-ho. Llavors, què necessitareu també? Un editor d'imatge, que pot ser el Photoshop, pot ser el GIMP, que és gratuït, o n'hi ha 6 milions. Vull dir, el que trobeu, que vosaltres sapigueu fer servir. Si no el sabeu fer servir, hi ha la tira de tutorials per YouTube que us explicaran fantàsticament com anar-ho. No anirem a fer grans edicions d'imatges, no és una cosa molt avançada. Vull dir, podreu trobar-ho relativament fàcil, vale? Llavors, anem a obrir-lo. Aquí ja veieu que he començat a fer proves, vull dir, senzillament agafeu qualsevol cosa d'internet i jo aquí, per exemple, doncs agafaré l'Aquila, perquè és senzilla, val? Com més el compliqueu, més raro pot sortir, vale? Llavors, us interessa tenir-lo. Jo, per exemple, tenia aquest Daldorf aquí. Clar, el Daldorf, primera que té color. Llavors, el que treballem només treballa en valors blanc i negre. Llavors, aquí ja, per exemple, ens hem de carregar el color. Li hem de dir, ostres, doncs vull que... Clar, aquí ja tenim uns grisos, aquí també. El que volem és que sigui pur blanc i pur negre, vale? Com més blanc i més negre possibles, vale? Ara això, per exemple, estaria millor, vale? Aquí encara continuo tinguent un bec que no sap si és blanc o és negre, vale? També tampoc té molt de píxel, llavors ara mateix tindríem això, vale? Què passa? En el 3D Builder, en relleu, el que tindrem en relleu és de color blanc i el que tindrem com enfonsat és de color negre, vale? Llavors aquí, per exemple, quasi tots els editors d'imatge poden fer això, vale? Ara tenim l'escut invertit. Llavors, això serà en relleu, l'escut quedarà enfonsat i l'ocell quedarà en relleu. Això vosaltres podeu decidir quines coses voleu que tingui en cada moment el que es tingui relleu i el que no, vale? Ara mateix el guardarem així, com si fos el que volem que tingui relleu sigui l'escut del voltant, vale? I escut, guardaré aquí, vale? Un JPG mateix us va bé, vale? Llavors, anem aquí. Això, ara mateix, ho insertarem, el que passa que és molt petit, val? Llavors és probable que necessiteu imatges de més resolució, però jo, per exemple, vinc aquí, aquest que hem fet d'escut, vale? I ara mateix ens genera aquest escut, vale? Llavors, on el volem col·locar? Ens hem de mirar com des del plano més pla que puguem, vale? Perquè ell l'intenta insertar des del punt de vista que li estàs presentant ara mateix, vale? Llavors, si per exemple li diem posa'm l'escut des d'aquí, quedarà raro, vale? Veieu que ens està com mirant a nosaltres l'escut, llavors queda com estringunyat, vale? Llavors vols fer-ho com de la manera més plana possible, directa, vale? I cliques allà mateix on te vols col·locar-lo, aquí el 3D Builder, el pots moure una mica, vale? Llavors, aquí tens les mides, pots controlar una mica les mides, i si te'n vas al costat li pots dir que tingui més relleu o menys relleu. Jo recomano tampoc passar-se molt. L'alternativa és fer-lo per dins, pots fer-lo en baix relleu, però clar, aquí per exemple això és molt prim i pot quedar molt prima o pot fallar la impressió, vale? O sigui, necessites una placa una mica més gruixuda. Llavors, jo li posaria així, tampoc em passaria molt de relleu, vull dir, ja ho veureu com queda, vale? I quan més o menys estem contents, anem aquí a Bevel, vale? Que de base estarà activat, el desactivem, perquè no volem Bevel, perquè queda molt raro, i li dones a Emboss, vale? I ara t'esperes un moment, i bàsicament ara quedarà incrustat la icona que li donem a sobre la superfície, veus?
Ara mateix hem incrustat el griu imperial. Poder estar una mica gruixut, poder l'hagués fet una mica més prim, però com podeu veure, això ja es pot imprimir i, ostres, saps? Ja tens una icona que la pots pintar directament i et quedaran totes iguals. Vale. Això ho podeu fer, ara veurem un altre exemple, per exemple, més senzill poder, que és fer-lo amb un escut, vale, un escut de marina d'aquests, vale, perfecte, també s'ha de reparar, com tot lo de 3D Cults, això ens ho carreguem. Vale, tenim això. Això ja es veu que no té tant de píxel, té més resolucions. Jo recomano treballar amb coses que estiguin bé. O sigui, si veieu molt de píxel, li costarà una mica trobar el punt de detall on comença el blanc i on s'acaba el negre. Vale? O sigui, com més resolució tingui la imatge, més resolució tindrà el que vosaltres després genereu. Vale? Llavors li faig Aquila, invertida, i bueno, ara és un PNG, però va bé igualment. Vale? Llavors, jo ara vinc aquí, el mateix. Clico, vaig a Emboss, vaig a Pattern i carregar. Vale? Llavors vaig aquí a la pattern, a la Aquila invertida. Vale? Llavors la col·loco una mica en vull, l'augmento de mida. Aquí, per exemple, li dic, doncs vull que sobresurti menys. Vale? I ja està, i li dic Emboss. I la teniu. Això ho agafes, te'n vas aquí, save as, com un STL, i el guardes. Bueno, ara anant bé, aquest el repararíem, vale? Perquè vés a saber això d'on t'ha sortit. Coses de les màquines. Vale, doncs ara mateix el tenim a la placa del Chitubox, ja es veu l'error que tenia, vale? I, ei, és un escut que ha passat de no tenir res a tenir una Aquila, que nosaltres li hem dit. Podeu acumular-ne vàries en una mateixa imatge, vull dir, en una mateixa superfície podeu fotre-hi tantes icones com vulgueu, que surti més, que surti menys, sortida o en baix relleu, vale? Però si els feu en baix relleu, mireu de pensar que no us quedi després fordat per darrere, vale? Que us quedi com paper de fumar la superfície. Vale? Llavors, senzillament, és tan fàcil com això, posar icones en relleu i res, és a dir, penseu a reparar-ho abans d'imprimir-ho i esperem que us serveixi.